Castell de Borriac. El Castell de Borriac, també anomenat de Sant Vicenç, s'alça sobre el turó de Borriac, dins del terme de Cabrera de Mar, a la comarca del Maresme. Diversos itineraris porten al cim del turó, tant per la vessant d'Argentona com per la de Cabrera de Mar, camins de muntanya de fàcil accés apte per a totes les edats. Calculeu una mitja hora per fer el cim i una mica menys per a baixar. El monòlit del Coll de Borriac, de 5 metres d'alçada, fet de granit, commemora el 500 aniversari de l'alliberament dels lligams senyorials de les viles veïnes amb la baronia del Maresme, fet que suposa el fi de l'època feudal per a aquest territori. Se sap que el castell va ser construït sobre una torre de defensa romana, encara que la primera documentació escrita de la que es disposa és de l'any 1017, en la que es menciona com a Castell de Sant Vicenç. Un cop passada la porta principal, la muralla inferior encercla un pati interior per al servei, el bestiar i magatzem. La seva construcció es perllonga fins al segle XIII, arribant als nostres dies l'estructura del segle XV, essent la torre de l'homenatge el seu identificador més característic. La capella de Sant Vicenç, de la que actualment només es conserva l'absis, apareix esmentada en un document de l'any 894, sense que es faci cap referència al castell, la qual cosa fa pensar que el castell encara no existia. A la part superior trobem la part noble, o de residència, dominada per la torre de l'homenatge, la cisterna romana, les sales nobles, la sala d'armes i la capella de Sant Vicenç. La denominació Castell de Borriac apareix per primera vegada l'any 1313. Amb gairebé 400 metres d'alçada, ofereix unes vistes espectaculars de la costa i de la plana del Maresme. Al costat del mar es pot distingir la capital del Maresme, Mataró, amb el seu port marítim. Conjuntament amb Borriac, el cim del Montcabrer permet expandir la visió fins a Barcelona, on al fons s'aprecia la muntanya de Montjuïc. Amb la compra del castell l'any 1990 per l'Ajuntament de Cabrera de Mar, es procedeix a la reconstrucció i accessibilitat al mateix. Des de llavors, el Castell de Borriac és un destí molt concorregut durant els caps de setmana i dies festius, a més de ser una de les excursions més preferides per les escoles de la comarca.